època qualsevol persona entrava en un banc i podia veure com amb una tranquil·litat absoluta li deien, venga usted y su mujer, firmen, tienen una nòmina, no sé què, els quatre protocols que te demanaven i sense cap problema ràpidament estaven pagant 150, 200, 250.000 euros sense cap problema. Això que ha passat i després ha passat moltíssim i s'han donat casos com a Madrid que s'ha fet una piràmide que era que això va començar amb un equatorià que va comprar un pis i com que no tenia possibilitat de comprar-lo al del barri va dir, tráete un amigo. Ho explico en plan de broma, però més o menys és així, no? Tráete un amigo. I aquell amigo va comprar. Com que l'avalador va veure que aquesta parella compraven companys seus, que un guanyava 800 i l'altre 900 euros al mes, i que li donaven un pis, se li va córrer de dir, oiga, si yo vengo con mi mujer, i el del banc va dir, hombre, sí, i li va demanar a aquell, ja que te ha avalado a ti, tu avalalo a ell. I llavors aquest va avalar en aquesta altra equatoriana, aquesta altra família, i ja hi havia 2 pisos. I el del banc, que això no va ser així, ni molt menys, però ja que pensar, el del banc va dir, si busco 2 ecuatorianos más ya tengo un avalador. Pero si busco 2 más ya tengo otro avalador. Y si busco otro ya tengo 4 avaladores. I això es va anar fent una piràmide, fins i tot va tindre que vindre el president Correa aquí a Espanya i des de llavors el BBVA, que era un dels bancs que volia comprar les deutes de totes aquestes persones, el BBVA no ha pogut comprar aquesta deuta perquè volien cobrar-ho en el seu país, Equador, quan tornessin, perquè com que se'n anaven i no pagaven la deuta, a Equador poder-los demanar les peles que devien. I tot ha arribat la perversió a tal nivell que heu sentit parlar de les hipoteques titularitzades. Llavors, molta gent ha anat a comprar un pis, o que li deixin els cèntims per comprar un pis, ha fet la hipoteca i automàticament, quan sortia aquest matrimoni, el director del banc agafava aquesta hipoteca i la posava en una pila que n'hi havia millor 30 més. I quan tenien 200, trucaven a un fondo d'inversió i deien estas hipotecas que tienen 2 millones de capital, 2 millones de euros, se las vendo por medio millón. Y el fondo deía, hostia, perfecto, ganaremos 1,5 millones. ¿Pero por qué me las vendes por medio millón, sí, 1,5 millones? Bueno, porque alguna te encontrarás que no es muy segura. Però al fondo deia, bueno, que ens surtin la meitat malament, però encara guanyarem com mínim mig milió. I llavors, sí, es continua fent. Sí, això es fa. Això es fa. Perquè tothom, si mira la seva hipoteca, en la part final posa este banco se reserva el derecho de vender, comercializar, traspasar, etc. I tu quan firmes poses la firma, vol dir que autoritzes el banc i no t'ho té que comunicar. Pot fer-ho quan li doni la gana. Llavors, aquest banc, en un moment determinat, amb aquestes 200 hipoteques, les agafava, les portava en un fondo i això es deia titularitzades, que vol dir que quan ara ningú l'ha fet les accions al pagament, el fondo d'inversió, com que no se va adherir a les bones pràctiques de la llei Guindos, què passa? Quan està adherit, no té per què fer d'accions, però quan aquella família desconsoladament venia a la plataforma, o particularment ella, anava al banc i li deia oiga, que mire, tal, bueno, estudiaremos, traiga, automàticament en un moment determinat sortia aquesta titularitzada, es pot fer tot menys la dació en pagament, perquè el fondo deixava en el banc com el gestor que el portés al negoci, perquè el fondo no és interès, el fondo és un grup de persones que munten un fondo i allà es fa, però no té, com aquell que diu, ni una adreça. Llavors, aquesta família no podia fer aquesta dació en pagament. Però perquè passi això i hagin hagut piles de 200 hipoteques, és que té que haver-hi mal fet. No hi ha ningú que vengui hipoteques a 10 euros quan pot treure 30. El banc no te regala res, però ja ho feien d'aquesta manera perquè ells sabien que aquesta possibilitat es presentaria i una vegada vale més medio millón en mano que milions sense poder solucionar. Tu, amb un pis que compres per 100.000, en vez de donar-te 80.000
te donen 125.000, què passa? Feien firmar a les persones sense dir-los un segur que anava a nom del banc, que tu pagaves aquest seguro una vegada, 7 o 8.000 euros, i tu no t'enteraves que li estaves fent un seguro al banc per la diferència entre el 80 i el 125. I si sortia malament, el seguro tenia l'obligació de donar aquests cèntims per no reclamar-los a la persona, perquè la persona podria denunciar-lo al Banc d'Espanya. Però què passa? Que com que els bancs han vist que aquí ningú protesta i ningú diu res, encara que protestem però no passa res, a les persones que han fet aquest seguro també se'ls demana el que té en principi que pagar el seguro. Si els bancs han fet tot això i hi ha aquí a Espanya un regulador, que és el Banc d'Espanya, vol dir que el Banc d'Espanya tindria que vigilar que no passessin segons quines coses. Però què passa? El Banc d'Espanya ningú ha dit que el que no es podia fer és una bombolla immobiliària d'aquestes característiques. Per què? Perquè la cosa era molt simple. Els bancs espanyols demanaven a Brussel·les o els bancs alemans o francesos diner que els hi cobraven, no sé, un 2%, aquí te'l posaven al 6% i els bancs ja deien con lo que vamos ganando ya vamos bien. Enteneu? I què passa? El banc tenia que haver vist que la quantitat de diners que ara necessitem per pagar aquesta deuda és el clàssic cas d'una família. Un matrimoni que ell guanya 1.000 i ella guanya 1.000, perquè no siguem sexistes i la dona guanya menys. 1.000 i 1.000 són 2.000. Per quan es pot endeudar aquesta família? Cada mes. Per 2.000. Si no volen guardar res, poden gastar 2.000. Però com que ja el sistema és pervers, te donen una visa perquè tu puguis gastar més. I tu amb la visa, pues hombre, esta habitación, tío, el nene, aquí vienen las amigos en esta habitación. Visa. I tu t'emboliques una mica més. Però com que vas cobrant 2.000 euros i 2.000 euros, això és un trampejament que si no te passes molt, doncs vas tirant. Però què passa si llavors un es queda sense cobrar aquests 1.000 euros? Amb els 1.000 euros ja no pots fer front. Per tant, tindria que haver-hi com una regulació, ja que la gent no se regula, que no deixés que les famílies s'endeutessin. Però és que això ho feia el Banc d'Espanya amb les inversions a Espanya. No deixar que Espanya s'endeutés amb Alemanya, amb França, o com sigui, amb el país que ens deixaven els cèntims, perquè d'alguna manera aquest país després voldrà demanar els cèntims. Per això ara la prima de riesgo amb els cèntims que tenim que demanar és tan elevada perquè ells saben que nosaltres som un país en fallida. O sigui, Grècia, Espanya, Portugal, Itàlia són països en fallida. Però clar, Alemanya diu, si fem que aquests països siguin fallidos, què passa? Nosaltres aquí li venem el que nosaltres fabriquem. Per tant, els tenim que aguantar i per això van anar a Grècia i van posar els pals en el govern per aguantar-los. A Itàlia van canviar el govern i aquí hem estat a punt, però per sort no serà per una cosa, però en el cas Bárcenas, jo pronostico que abans de final de mes no estarà Rajoy a la Moncloa. Jo ho he dit. El dia 1 de març ens trobem aquí. I veurem. Hi haurà un tecnòcrata.